Hola, avui us explicaré què m'ha semblat el llibre d'Estels Vermells. L'autora és la Flàvia Company i l'il·lustrador és en Jorge del Corral. Té 90 pàgines i va de que un ocell que es diu Gerard i un ocell petit es pensa que és un ocell diferent dels altres perquè no sap volar i un dia es troba una formiga molt sàvia que es diu senyora Damiana. Enfilen un viatge a casa d'en Conrad, un falcó que sap volar molt bé, perquè li doni unes classes de vol en Gerard. Per al camí es troben uns castors i unes pedres punxegudes. El tros que es troben les roques xoquen amb una i quan sembla que tot està perdut, la senyora Damiana està a punt de caure per una cascada i en Gerard s'està a punt d'enfonsar a l'aigua. Doncs en Gerard comença a volar i quan tots estan salvats no sap com aterrar i intenta aterrar però no pot i es dona un cop molt fort al terra. El venen a buscar un metge i li envena l'ala perquè se l'ha trencada. I després ve en Conrad, li mira l'ala i tornen a la seva casa a un bosc. I hi ha un altre tros que no us vull explicar, o sigui que llegiu-lo. Adeu.